Hem començat aquesta celebració en silenci, tothom agenollat i els ministres postrats a terra. És l'actitud que escau davant el misteri de la mort de Jesús en creu, davant la santedat de Déu que en el seu designi d'amor ha volgut que la creu tingués un lloc central en la humanitat. Prostrats i agenollats en silenci davant la crueltat del sofriment del Senyor, davant la magnitud del sofriment del món, d'un sofriment que Jesús ha assumit. Prostrats i agenollats en silenci perquè sabem que la passió de Jesús continua encara en els seus membres del cos eclesial i en la humanitat. Compungits i sense paraules davant el fet que la creu de Jesús és per la nostra salvació. Ell prenia damunt seu el pecat de tots, intercedia per tothom i amb les seves ferides ens guaria. L'abast de tot això s'escapa a la nostra comprensió, però intuïm el misteri d'amor. La litúrgia d'aquesta tarda, germans i germanes, ens presenta la passió de Jesús perquè la considerem contemplativament. Ho fa presentant-nos en una doble dimensió. D'una banda hi ha la dimensió que podien captar els ulls que seguien l'itinerari de Jesús des de l'hort de Getsemaní fins al Gòlgota. És la dimensió de la humiliació i del sofriment terrible, tant a nivell físic com espiritual. Però la litúrgia ens presenta també una altra dimensió, la que capta la fe il·luminada per la victòria pasqual de Jesús quan reflexiona sobre els fets. No són dues visions oposades, sinó complementàries. Una capta el desenvolupament extern de la passió de Jesús. L'altra ens fa veure com el Fill de Déu fet home es donava per amor per tal de dur a terme el pla que en el seu designi insondable la Santa Trinitat havia establert. Prenent-les totes dues, aquestes visions, podem entendre alguna cosa del misteri del Divendres Sant, perquè ens adonem del sentit que hi dona el Crist i de la seva actitud espiritual amb què els viu. Així podem captar-ne l'abast salvador i la grandesa de l'amor de Déu que es dona a la creu. Així podem captar tota la intensitat d'aquella frase de Sant Pau: Déu no va plànyer el seu propi fill i el va donar per tots nosaltres. I també aquella altra frase de Jesús a l'Evangeli segons Sant Joan: em sento contorbat, però què he de dir? Pare, salva'm d'aquesta hora? No, jo he vingut per arribar a aquesta hora. Pare, glorifica el teu nom. La creu marca l'hora de Jesús perquè és l'instrument de la seva donació total i és també, com ho manifesta la passió segons Sant Joan que acabem d'escoltar, el tron on Jesús és enlairat i glorificat. Gràcies a ell, la creu esdevé per al creient un arbre esponerós de vida en l'esperit. La creu és també el lloc màxim de la donació del Déu Trinitat a la humanitat. Per això la litúrgia d'aquesta tarda ens porta a venerar solemnement la creu. La venerem en el fons del cor,
Però, igual com ho hem fet amb la prostració de l'inici, expressem aquesta veneració amb gestos corporals. D'aquesta manera, davant la creu manifestem el nostre respecte perquè és el lloc diví on Déu es revela com a Déu humil, com a Déu de l'amor, com a Déu que fa una opció irrevocable per la humanitat i, per tant, com a Déu sol·lícit dels pecadors. Déu s'hi revela encara a la creu com a solidari de les foscors del cor i del sofriment. Dit breument, en el misteri de la creu se'ns revela com és Déu, qui és l'ésser humà malgrat la seva fragilitat i el seu pecat, i quin valor té cada persona als ulls de Déu. Davant aquesta realitat inefable de la creu, ens agenollem, tot evocant les paraules que sentí Moisès davant l'esbarzer incandescent que manifestava la presència de Déu. Descalça't, que el lloc que trepitges és sagrat. Sí, el misteri de la creu és sagrat. Per això la litúrgia preveu que, en apropar-s'hi per venerar-la, es pugui repetir el gest de descalçar-se que feu Moisès. Ho faré en nom de tots. Acabat, podreu apropar-vos a la creu i expressar amb bombers la veneració i el desig d'acollir el missatge que Jesucrist ens dona morint crucificat. Venerant la creu, no venerem un objecte material, sinó aquell que hi morí. Ens ho fa entendre l'antífona que cantarem. Adorem, Senyor, la vostra creu, lluem i glorifiquem la vostra santa resurrecció. Per aquest arbre ha vingut el goig a tot el món. És una antífona que conjumina les dues dimensions de les quals parlava a l'inici, la del drama de la passió i mort de Jesús i la pasqual que veu com l'instrument de patíbul es transfigura en estendard victoriós i en font de joia i de vida. Per això encara invocarem el crucificat, que ara és a la glòria del Pare, com a Sant Déu, Sant fort, Sant immortal. I li demanarem que tingui pietat de nosaltres, que hem estat la causa de la seva vinguda al món, precisament per arribar a aquesta hora de la creu.